Bé, bona tarda. Bé, doncs benvinguts a la cinquena ponència del cicle d'enguany, del dijous de Ciència i Tecnologia. A bé, el nostre ponent d'avui és en Maschek Levenstein, que és nascut a Polònia. Es va graduar a la Universitat de Varsovia i doctorar a Essen, sota la, la supervisió de Rasecki i Hayake va ser col·laborador en recerca d'un Nobel, del Premi Nobel Roy Glover, de l'Universitat de Harvard, i posteriorment va ser catedràtic a la Universitat Leibniz de Hannover, del 98 al 2005. El 2005 doncs, va venir cap aquí, eh, com a investigador i crea, per a liderar el grup de recerca en teoria d'òptica quàntica a l'ICFO, al l'Institut de Ciències Fotòniques, que és un centre de cerca. El seu camp de recerca comprèn la física dels gasos ultrafreds, la informació quàntica, la física estadística, la física matemàtica, la física atòmica, els làsers i l'òptica quàntica. En els darrers 43 anys ha liderat amb èxit recerca de, de, de frontera en aquestes àrees i és autor de més de 700 publicacions, entre les quals hi ha ja treballs de Science, Natural Physics, Natural Photonics i Physical Review Letters. He dirigit 47 tesis doctorals i 38 treballs de màster ha aconseguit tres ajuts consecutius del, de l'European Research Council, el Banset Gran, en la categoria Sènior, el eh? Banset Gran. El 2021 obtingué el Premi Nacional de Recerca de la Generalitat de Catalunya. Bé, doncs el Màxiu és un, veieu, és un dels, dels pesos pesants del sistema de, de recerca que tenim a Catalunya i jo li vull agrair personalment que hagi invitat aquesta invitació per parlar aquí avui. I també agrair-li que ja, em sembla que ha fet l'esforç de preparar la seva xerrada en català. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació i mm, per la introducció. Uh, aquesta és la meva primera xerrada en català. Doncs es fareu molts errors però pot ser també divertit. O sigui. Si, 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 si hi ha algun terme que hem de traduir al català, t'ajudarem. Eh? El títol és proper, properes de cares en simulació quàntica o ordenadors quàntics de propòsit especial. I jo sempre començo les el, meus xerrades amb logos d'agències que en finançant la recerca. Moltes agències impliquen naturalment que el grup és massa gran. Ara tenim en total 30 persones, 17 doctorants i uh, 11 postdocs i dos estudiants de màster i col·laborem amb moltes exmembres de, del grup. Uh, això és una foto del part de grup durant retreat en uh, retreat, per exemple, no sé què és un retrit, en Delta de l'Ebre, <laughs> en l'any 2000, l'últim any. Delta del Ebro. Sí. Ok. Uh, mm, avance. yo comienzo. Voy a presentar cuatro veridades importantes sobre la mecánica cuántica. Eh, que has de saber, pero no vas a atrever a preguntar. La uh, eh, primera es: mecánica cuántica es. Eh, Contiene dualidad de partícula y ona. A la física cuántica, las partículas no son como bolas de billar. tienen las dos naturas: son como partículas y son como una ona, o mejor a decir, como un paquete de onas. De onas. Eh, por eso, según el eh, principio de superposición y pueden interferir. Uh, un ambunaltra. Altra. Uh, el siempre más, más extre, extremo de super, superposición uh, es un famoso uh, gat de Schrödinger que está simultáneamente en un estado de i y more. Uh, uh, En mecànica quàntica, la mesura sempre afecta l'objecte eh, mesurat. Les eh, superposicions són molt fràgils i eh, per això quan observem, observem el gat destruïm la interferència i eh, superposició i en resultat veurem el gat o viu o mort. Mai alhora viu i mort. Uh, finalment, les, les correlacions estatístiques en, en mecànica quàntica uh, poden ser molt fortes, en la manera que no és no fàcil d'entendre. Uh, per exemple, uh, si jo tinc dos uh, pilotes, una blanca i uh, una negra, i dono una al senyor, es si el señor mira que té una blanca, él sé que jo tinc una negra. Molt fàcil i viceversa. Però els colors en mecànica quàntica no existeixen sense la mesura. Si el señor demanda si la pelota és 30% gris i el resultat de mesura és sí, él sait, eh, eh, això implica que la meva pilota és eh, es eh, en 70% eh, eh, gris. El colors no existeixen sense la mesura. Sense la observació. Solo que existe existències són les correlacions en en, en aquesta vegada um, uh, vagada anti la única manera per Entendrá yo es uh, en, um, arte. Mm -hmm. Ok, La esquema de, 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 de la meva charada es que uh, um, yo voy a uh, yo comancer comanzo presentació del rebombori Bubble, no sé, de la computació quàntica. Després uh, present i, uh, vull introduir el, el concepte de simuladors quàntics, després presentar un unos, uns uns uh, exemples de sistemes Uh, on uh, realitzem les simuladors als simuladors quantics uh, per resol, resoldre problemes fonamentals de la física. Uh, no hi ha temps per a entrar en la tercera part perquè parlo en català molt més uh, lent que en anglès. Uh, perdona, per això. OK, computació quàntica. Ordenadors clàssics, eh, eh, comencem amb ordenadors clàssics i processament clàssic de la informació. Eh, el processament de, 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 de la informació clàssica és eh, clàssic, és independent del dispositiu. Maquines mecàniques o superordinadors que utilitzen electrònica utilitzen les mateixes regles. Només la velocitat i els eh, records són diferents. La unitat bàsica basic, eh, de processament de la informació és un bit que pot eh, eh, tenir eh, dos valors, 0 o 1. Els ordinadors clàssics eh, tenen limitacions i ha tasks difícils, si no impossibles per a ells. La uh, uh, primera frase, aquí també, no és no totalment correcta. Uh, Rolf Landauer ha indicat que tota la, tota, tot, totes les la, operacions lògiques uh, tenen un cost termodinàmic. Crear, escoltar uh, o esborrar un uh, bit requereix, requereix treball termodinàmic. El doctorante de Rolf Landauer Su doctorant uh, uh, Charles Bennett, uh, es considerado como un pera de uh, inform informática cuántica. El procesamiento de la información en uh, em, información cuántica. parament és fortament dependent del dispositiu. La mecànica quàntica -quà -quà decideix. La unitat bàsica del processament de la informació és un qubit que pot assolir estats de superposició. Entón, és no solo 0 i 1, però també eh, uh, combinació uh, com aquesta, on les coeficients són complexes. complexes. Los ordenadores cuánticos son intrínsecamente paralelos uh, y, uh, y pueden ser mucho más, más rápidos que los clásicos. Uh, por eso. Uh, pero también tienen limitación. Las superposiciones cuánticas vienen poc temps a causa de las interacciones amb el mundo extern. Okay. Uh, Qué son, orden, eh, son ordenadores cuánticos universales. El, el, el ordenador cuántico realiza eh, di, eh, el operador unitario arbitrario U que actúa sobre el espacio vectorial de n qubits. Eh, qubits podemos pensar que son vectores pequeños que eh, eh, Pueden eh, mirar arriba eh, amunt o a baix, però també en totes altres eh, direccions, perquè són poden estar en un estat de superposició. Eh, I l'operator unitari és una isometria, entonces és una rotació col·lectiva de tots aquests vectors. el es, es, espai eh, eh, on viuen els qubits, l'espai de Hilbert, té la dimensió dos 2 en potència n, si, si tenim n qubits. Okay? Entonces, podem... Eh, podem eh, uh, imaginar que el ordenador quàntic és una operació que actua sobre esta, eh, uh, uh, que actua eh, uh, a, a, aquests uh, vectors que representen, que representen eh, uh, qubits. complexa, no? Sí. Això és es un sistema de eh, uh, eh, uh, molts qubits interactius els uh, físics diuen di, di, uh, freqüentament que són spin uh, one half. Per què? Bé, perquè això és un sistema també amb dos estats, uh, però és es un, uh, un sistema de uh, de qubits interactius. Il, uh, uh, in fisica si dice many body interacting system come, non so, sé, many body era sempre non so, sé, molti mo co corpi non so, sé, però la traslazione era male ok, uh, l'ordinatore quantico è anche un circuito quantico i calcoli corrispondono a l'aplicació de portes quàntiques, de portes lògiques, com en un ordenador clàssic, portes d'un sol cúbit, por, eh, portes de do, dos cúbits, etc etc. L'ordenador quàntic universal requereix un conjunt universal de portes quàntiques, per exemple, totes eh, les d'un sol cúbit i, i una l'anomenada porta de sinot, la negació controlada. Entonces, uh, doncs uh, pudem uh, pensar sobre ordenador cuántico como aquest uh, circuit de portas cuánticas lógicas, logica, lógicas. Okay. Hay muchos problemas con esto para obtener un qubit log logic amp eh uh, uh, ordenador cuántico que funciona B, Para para eso necesitem eh tenir un qubit logic, un corexior resistente a falladas. Y para eso necesitamos 10.000 qubits auxiliares. A més l'error eh, per porta hauria de ser independent de la mida del eh, dispositiu, però no eh, no és en experiments Uh, a voi. I ciò jest un repte scientific i technology. Esso è es John Preskill va uh, proposar proporre buscar advantage quantica noisy intermediate scale quantum NISQ dispositives. Ok, e uh, al primer experiment on uh, Uh, la supremazia quantica uh, era dimostrata uh, era che uh, John Martinis con su uh, uh, con su uh, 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 va a pubblicare uh, uh, un articolo sobre su supremazia quantica utilizzando un processore superconduttore programmabile. Ok, che Asenaki tiene una uh, s'adonen d'una xarxa de qubits superconductors i els poden aplicar portes lògiques quàntiques amb una fidelitat força alta. Okay. De 99%, etc. Entonces, les portes funcionen molt bé. Però, i què hacen? Finalment, eh, el que fan és realitzar un circuit aleatori de portes, d'un i dos cúbits, i al final mesuren l'estat dels cúbits a la sortida. Això s'ha demostrat rigorosament que és un problema molt difícil per als ordenadors clàssics. Google va afirmar que eren 10 anys més, 10 anys més ràpids que tots els ordenadors del món dos, uh, IBM va estimar que només són dos uh, dies i, im, im, mig. Però la recerca de supremacia quàntica ha estimulat físics i informàtics a buscar nous algoritmes clàssics més eficients en efecte, l'any passat, els nous codis clàssics, que es diuen codis de, la, de xarxa de tensors, Van a resolver el problema de MoStrecht eh, más rápidamente que el ordenador cuántico de Google. Entonces, eh, mi declaración, eh, la meva declaración poco provocativa es que la ventaja cuántica de, de, de dispositivos que está probada en problemas inútiles, fin Sara.

Aquest aquest treball, aquest és el treball eh, on eh, en definitiva el que diuen és que estem molt lluny de la eh, supremacia quàntica rigorosa, hauríem de buscar eh, una eh, supremacia de pràctica, no no necessàriament rigorosament provada. Uh, i tutaj, okay, uh, oh, sorry, uh, no as sp speed ups, speed up, no se, uh, praktyks en química quantica i problemas de opt optimizacion, necesitem nows algoritmos mas, mas eficienc, para eso, Gran, um, gran compu computación eh, limitada a datos pequeñas uh, a causa de la ampliada de banda de entrada y salida en ordenadores cuánticos y finalmente quadratic speedups como en el famoso algoritmo de Grover son inútiles. Y a ver qué podemos hacer. Y ¿Qué podemos hacer son simuladores cuánticos. La ideología de, de ellos és molt fàcil. Existeixen molts fenòmens quàntics interessants com la superconductivitat. Aquests fenòmens poden tenir um, importància i aplicacions importants. Uh, aquests fenòmens sovint són difícils de descriure inclús amb um, l'ajut d'ordenadors eh, uh, clàssics estàndard. I, finalment, po pot ser que podem utilitzar un altre sistema quàntic més senzill i més controlable per simular, entendre i controlar aquests eh, fenòmens. Això uh, va proposar Richard Feynman i aquest sistema func func funcionaria, per tant, com eh, un ordinador quantit específic. Es Simulador quàntic, això és Richard Fanman. Ok. Ai z platform, plataformas, de, on pueden realiza eh uh, Quantica. cuánticas. Qubit superconductor sa uh, mm io uh, menzionat eh uh, atom sul uh, ultra freds en charges optiques, uh, ions atrapats, atoms de Rydberg, atrapats atoms de Rydberg. eh, són atoms excit, eh, excitats en un eh, estat d'energia de, eh, relativament alta. Eh, circuits que ho dic, això són qubits, super, superconducting qubits, eh, però en microresonators, eh, sistemes fotònics, etc., etc. Tasques que, o objectius que podem realitzar eh, amb aquests simuladors quàntics són, primer, problemes fonamentals de la física, química quàntica, comencem, i també problemes clàssics i quàntics d'optimització opt importants per a la tecnologia. Tot això, va, eh, la importància de, la, de, de, la, de les tasques eh, canviarà en eh, la propera decada l'optimització i eh, eh, també les reptes tasks que es canviaran. Eh, doncs, eh, esperem que els oh, simuladors eh, quàntics seran més eh, ro ro robust eh, que mostren més es escalabilitat, programabilitat, accés intern, com en cloud computing que són estandarditzats i verificables. tasques la importància de les tasques canviarà també. l'optimització es convertirà en la més important. després la química quàntica i la física eh, per, eh, descomptat es mantindrà, però potser en el tercer lloc. Ok, i ara uh, anem, ara uh, discutiré uh, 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 uns exemples de, uh, de uh, simuladors quàntics. Doncs, sistemes paradigmàtics per a física uh, contemporana notàriament difícil uh, per uh, rellevants. E uh, cominciamo con un fenomeno quantico interessante che è la superconduttività. I superconduttori sono i conduttori ideali che conducono correnti elettriche eh, senza resistenza, praticamente. Conduiscono forti correnti senza perd perdas. Eh, mm, possono generare eh, generar, eh, campi magnetici forti fuori da loro, ma a causa dell'effetto Meissner-Oxenfeld non possono entrare i camps magnètics. Doncs en, en les temperatures baixes, eh això això és que què passa? Okay. La les la, uh, línies de camp magnètic no entren al superconductor. I finalment malauradament, All superconductors normally existence na a baja temperatura's Normalnie prop del zero absolut, donc eh, minus eh, 270 170, eh, 70 70 eh, grados de Celsius y mm, superconductors de alta temperatura a temperatura mm, aproximadamente de ebullición de nitrogen líquid, també, també molt mm, baixes. baixes. La L'aplicació de superconductivitat conduct són molt interessants. La primera més important és es que podeis, eh, podeu obtenir un premi Nobel per estudiar superconductivitat. Eh, eh Uh, la superconductivitate era uh, va ser guardonada am diversa spremi Piotr Kapica Bardin Cooper and Schrieffer um, 1972 uh, Dos Asaki Giaver and Josephson în um, 1973 Bednorz i y Müller por la uh, superconductividad a uh, temperaturas altas en 1987, etc., etc., legata de Ginsburg. También la um, superconductividad con, uh, uh, va a estar implicada en el Premio Nobel en el año uh, 2016 por uh, David Tules, uh, Frederick. Duncan Haldane e John Costell, Discovery in Topologics, di transizione di fasi topologiche. Uh, interessante, la superconductività anche va a ottenere un IG Nobel per la investigazione improbabile, una uh, mena della premia de, de, alla investigazione divertida. E questo era una, un premio per Andre Geim e Sir Michael Berry, i due famosi famosi Andre Geim uh, uh, era guardonato per il uh, uh, premio Nobel di Verdad nel uh, 2002 uh, per il uh, um, descuberto del Grafen. Y, ok, entonces, pero uh, IG Nobel era para uh, eso, esa es la granota que... Uh, no sé por qué no funciona, pero... Ah, ok, granota que le levitaba en el campo magnético de un imán superconductor. Uh, la granota estaba un poco, una mica enfadada, pero sobrevivía. Ok. Uh, la otra, otra aplicación, uh, que uh, también es aplicación uh, más interesante, uh, que son uh, levitaciones, levitantes, ¿ok? Y, um, bueno, empezamos... No, no, con esto, con esto... Uh -huh. Entonces uh, es una película en inglés, pero creo que es. Aquí está el tren de Juguina Levita. Entonces no toca, o oh, no toca el Seus Caris. Quedará claro en, en un segundo cómo funciona ¿Qué? Com funciona això? Dentro del tren hi ha uh, tres uh, discs superconductors. En uh, la temperatura baixa, uh, hi ha aquest fenomen de, de meissner overt que els el camps elèctrics, Uh, no pueden entrar o penetrar el superconductor. Tomamos tres uh, imanes normales y haremos a uh, show. Uh, yo creo que es claro, okay. Es un uh, a show, es el carril en el aire, okay? uh, Ahora solo a show y. Okay. Hay también uh, okay. uh, tren de distancia uh, de verdad, auténtico, so un tren que conecta Amsterdam con el aeropuerto uh, de uh, Schiphol, no sé si ya funciona, pero está previsto. Okay. La misma y funciona en la manera para Okay. En, eh, io ci eh, eh, io ho utilizzato eh, un treno levitante in Shanghai, nel eh, de, centro della città, all'aeroporto. La velocità era eh, 500 km per ora. Ok, in teoria... Nosaltres, o alguns de nosaltres, creiem que existeix un model simple que captura el fenomen de la superconductivitat eh, en temperatures altes, el model de Hubbard. Malauradament, fins i tot aquest senzill model és molt difícil per simular i difícil eh, d'entendre amb ordenadors eh, clàssics existents. Per tant, per què no intentar imitar-lo amb àtoms? Entonces, el model simple de de Hubbard és eh, com això, eh, tenim una xarxa on es mouen els electrons en matèria condensada. Eh, els electrons eh, han un spin, un petit vector que pot mirar eh, cap a K o cap avall. eh i aquí dentat com el color vermell o blau podem tunel d'un lloc a l'altre i a causa de principi de Pauli, dos electrons del mateix color no poden estar en mateix lloc al mateix temps. Eh, però els blaus i els vermells poden i es eh, repulsen eh, als uns eh, um, als altres llavors. Okay? Procés de tunel, mm, Son onas son no son partículas no, no necesitan deben saltar pueden como ona uh, penetrar la las barreras <coughs> y, y también uh, mostrando interacción in situ y el modelo de Hubbard eh, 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 podemos eh, describir eh, con aquella fórmula, que es muy corta. Okay? No es importante qué significa, pero es muy corta. Entonces, en principio es model simple, pero es muy eh, com, complejo. ¿Por qué? Porque mecánica cuántica de sistemas many-body... és molt difícil, perquè el, el sistema més simple de mecànica quàntica és un cúbit, I ell té dos estats eh, de la base, 0 i 1, però eh, totes les eh, superposicions també. I entonces, per descriure una, una superposició, eh uh, can les uh, coeficients complexos. Donc per a un cúbit necessitem una on on nombres complexes per a dos cúbits uh, do, um, dos pares de nombres complexes, etc. Para en per a n un, un necessita nombres complexos 2 en potència n. Bueno, agafeu n um, igual um, 100, 100 i a continuació necessiteu uh, aproximadament 2 a 100 de 10, eh, 10 en 30 números complexos. Milions de milions de milions de milions de milions. Per simular la matèria, en realitat n hauria de ser de d'ordre del número d'avogadro. Entonces, 2 in potenza di 23. Ma no, questo non è possibile. Okay? A misura di N crescere, fin tutto, il mare nostrum non aiuterà. E ja, non è così solo per eh, l'immagazzinazione di memoria. Ok. Allora, per esempio, hace 20 anni che eh, la gente... Eh, un realizza va a realizar simulatori quantici amb atoms ultra freddi este a show optică. Am chacha ottica amp trasa ondas amp tresa ondas standing on on us on the laser Nu se come standing se portano sto sto mantenere c c laser Uh, el campo eléctrico se transforma en un potencial para los átomos uh, que es periódico podemos un uh, nuevo de átomos en la charla óptica uh, típicamente es uh, condensado de Bose-Einstein pero no es necesario y los uh, átomos pueden uh, estar en estos uh, sitios aquí okay? y podemos uh, tener, tener uh, un o 5 atomi per uh, demitiana per log. Antes di mostrar vos ultimis resultados sobre el model Fermi Hubbard, che è um, rilevante per supercondividat uh, in temperatura alta, de show sobre elfiar que uh, en atoms ultrasreds podemos veura uh, como atoms in en della uh, charza òptica. Uh, I, I això és una meravella perquè no podem fer això en física de matèria condensada. Imatges d'un sol atom de fermions en un eh uh, microscop de gas quàntic uh, és és uh, això és un uh, treball de um, Stefan Kur, el primer demostració de microscop quàntic eh uh, per fermions para atomos eh, que se comparten como um, electrons. Y aquesta, las fotos típicas de atomos individuales son los de una charta óptica. Estos puntos, bla, eh, puntos blancos son atomos individuales. Eso es eh, increíble. Aquí es una, uh, un trabajo uh, recent. Uh, de, um, del grupo de Marcus Greiner en Harvard, um, liderado por Daniel Greif, donde uh, observan uh, patentes de cadena en el modelo Hubbard, dopat. Dopat que <coughs> no todos los uh, lugares están ocupados, pero hay furas. Este es el trabajo del grupo Marcus Greiner, liderado por... Daniel Greif, i que hacen aquí es, es troben la part de diagrama del fases con el sistema es, um, antiferomagnètic. Entonces, um, <coughs> la configuració és uh, vermell, blau, vermell, blau, vermell, blau. És <coughs> la part de, de diagrama de la fase del sistema aquí quan uh, no hi ha moltes forats. Ellos pueden hacer una única forat y observan su dinámica. Y el, uh, fan, uh, entonces, fan un sol furad y miran cómo es mou. El furad deja doblegar una cadena de triples ferromagnéticos. So, si miramos aquí, hay uh, blau, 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 vermell, vermei, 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 etc., etc. Eh, mm, el que eh, ellos uh, fan preparan ellos pre, que ellos que fan el que fan eh, preparan esta, aquest sistema en en estat eh, uh, antiferromagnètic de dit i fan també per exemple dos forats locks buit eh, mitjans mitjans laser i observen dinàmica de dos i inter, interacció di 2 forati, in situ, con yeah. no la risoluzione di un solo experiments all'assata. Gli esperimenti come questo non sono possibili la fisica della materia condensata, eh, sono mm, incredibili. Okay. otra cosa che possiamo uh, studiare... Uh, um,

de uh, lattice gauge theory, que no sé com és uh, en català, un ordenador quàntic d'uns quants um, qubits. Així estudien el model de Schwinger, que és un model d'electrodinàmica quantica en el temps i una dimensió espacial. Aquí redueixen el model teòric de camp quàntic a un model de qubits i realitzen simulacions en temps real utilitzant el um, uh, ordenador quantit, quantic, real, Uh, um, construir per el grup de Rainer Blab con ions atrapats, amb ions atrapats. No, nosaltres també <coughs> estudiem uh, la uh, quantum simuladors de Física de altas energías, aquí es un, un trabajo con um, mis de Cracovia y de um, Trieste. Uh, estudiamos, uh, aquí estudiamos con, confinamiento y falta de termalización después de cuencas en el model de Schwinger, el mismo model, pero con uh, materia que es bosónica, no es importante. Femmo una uh, un parei particula-antiparticula e lasciamo particula, che evoluzioni nel TAMS. La parea comincia a estendere e diffondere, ergo, termalizzarsi, però a causa del fenomeno de confinement toma a oscillare e uh, oscilla. Non c'è termalizzazione, no? questo è es la figura. Que... Ok. <coughs> El último eh, ejemplo que quiero eh, presentar es eh, caracterización topo eh, topológica aproximaciones experimentadas eh, eh, y dimensiones sintéticas. So aquí, hace eh, servir dispositivos de la nuestra antigua eh, amiga del ICPO, Dima Yefetov. Uh, ahora está en Munich, Ludwig Maximilian University. En aquesta presentació intentaré convercer-vos que hi ha molts desenvolupaments nous interessants que estan fet eh, que estan fent ara mateix en el camp de material eh, materials eh, en dos dimensions i les heterostructures de es diu, eh, van der Waals. I crec que ara mateix estem en el punt de partida d'un un desenvolupament molt més ràpid de materials nous. Doncs la idea és que normalment podem uh, combinar dues capes simples eh, uh, uh, dos dimensionals de materials d'amplada d'un sol atom uh, utilitzant molecular beam epitaxi. I això és uh, com jugar amb peces de Lego. Okay? Deuen estar sempre correcta. Però con aquests eh, estructures de el nou enfonsament amb la nomenada estructura de Van der Waals és diferent. És com posar com a carta. No podem, podem eh, com cartes una sobre l'altra, podem girar-les i fer que, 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 que volem. Eh, I quan això es porta una, uh, una nova escala de, uh, de, com um, es de la xarxa uh, o de, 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 de on els uh, uh, electrons vi, viuen uh, una escala i propietats de longitud diferents. La estructura de bandes són noves, um, de noves gel gelosies, ottenere tenere una banda plana un'interazione domina nell'energia cinetica, di maniera che gioca un ruolo dominante, eccetera, eccetera. E qui, ok, puoi vedere come si cambia la scala di carica quanto a... a, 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 a uh, twisting and this. Això, uh, quan us noves fases quàntiques, exòtiques, dominades per um, efects efectes d'interacció, uh, donc... Um, uh, els isola isolators co uh, amb correlacions, superconductors, uh, uh, sistemes magnètics uh, exòtics, sistemes amb uh, um, nous materials topològics, etc. etc. I, i tot això són resultats experimentals. Això és un simulador quàntic de matèria condensada, condensada, uh, fet amb matèria condensada. Però bueno. Nosaltres hemos, eh, també podem simular eh, twistronic sense torsar, utilitzant atoms ultrafreds i concepte de dimensió sintètica. Aquí Proposiamo un schema altamente dinamico per emulare sinteticamente la bicapa rettorsata. Uh, so Consideriamo il uh, sistema di ambatomi um, sull'ultrafrezza tra pazza nella caccia ottica, op però nel nostro schema non uh, oh, c'è una bicapa fisica, el gir realitzat directament. En canvi, es produeixen dos capes sintètics explotant internament acoblades. Doncs tenim una uh, xarxa uh, bidimensional, però atoms poden estar en dos estats, verd i taranja, mm, de manera que efectivament és com dues capes. No, girem laskapas, sino uh, que les acoblem ambel laser transicio roman. I y, uh, porque láser es moduli uh, modulat en el spice otacer angler, uh, obtenim los effects molt um, uh, paresa kets the tv stronic with graphene. Conclusions are Gaudesh, uh, la fizica e mes în, în ea. Nosaltras, uh, în Sagrada Mirare, se va posibile conexiuni cu în particular intentem sonificar la fizica cuantică. Uh, uh, Scrivim articole a revi reviste științifice, sobre așa, prezentem lucrurile noastre în las conferențias. Uh, am tenir un concert în um Festival Sonar 2000. 21 vam llançar un LP uh, de vinil i aquest és, uh, tot això és dirigit per Dr. Yamada, una compositora contemporani el meu postdoc i ara escoltem uh, el fragment de uh, concert en sonar és una, uh, és una composició per uh, magnetic tape Banda magnetika, de un de los padres de, de música electroacústica en España y Catalonia, Andrés Levin Richter, mm -hmm. acompañado a Vasco Trijaca es jest uh, libre. Eso es lo jest es edit fragment koncert uh, en Moltes gràcies per vostra atenció. Les preguntes en anglès, espanyol, polac, no sé. Sí. català Però, també, català també. Doncs primer les, primer les preguntes en polonès. No ha cap. Bé, les preguntes a la sala. Algú que tingui una pregunta a la sala. Aquí tengo una pregunta. Sí. Yo creo que la, que la inteligencia artificial, que los computadores clásicos se acercarán más al cerebro sí. que no al computador cuántico. Uh, o sea, que el, um, el cerebro va a ser un computador clásico. Yo creo que sí. Es más similar. Más yo, yo creo que el cerebro es más... Uh, bueno, eso sabemos desde los años uh, uh, 80 y desde investigaciones de... De redes neuronales, en este ejemplo y física estatística, como sabes, de, de, de redes neuronales. Uh, Estas teorías uh, son clásicas, no necesitan uh, mecánica cuántica. Y en los años 80 era un, una explosión de intereses. Uh, ...sobre inteligencia artificial en in, uh, redes neuronales, pero las, los, uh, los super ordenadores no eran listos para eso. Ahora eso se ha cambiado porque los ordenadores y memorias de los ordenadores son grandes... ...y por eso podemos utilizar inteligencia artificial para cosas útiles. Eso es un yo no conozco ningún um, ejemplo de aplicaciones uh, cuánticas o para computers cuánticos. Hay so, ideas, pero um, no hay uh, adva, avantajas. Uh, uh, mm -hmm. okay, yo creo que artificial intelligence... Uh, en primera necessita los buenos ordenadores clàssics. Alguna altra pregunta a la sala? Sí, es parla molt de que farà grans canvis, no? Quan començarem a veure com resultats, un, un salt un sal computacional, Okay. But... en la en els problemes fundamentals en, en els uh, problemes fundamenta fundamentals de la física hi uh, ha ara resultats significants i relevant ara. Okay? Uh, necessitem mm, no els uh, nous algoritmes i metods per obtenir resultats rellevants en Química Quàntica i uh, optimización. Bueno, quan... Jo estic molt optimista amb simuladors quàntics, llavors 5 anys estem i obtenim els primers uh, resultats significatius. Perquè uh, el potencial és gran i

La situació és més complicada. Okay. Una altra pregunta. Xina, ja. Hola una pregunta he llegit algun cop uh, però no he entès mai bé. Com afectarà els ordinadors quàntics o tot el que és um, quàntic. La criptografia la criptografia sí. Bueno, well, um, mm, probablemente sabes que uh, IA, uh, yo no sé, en español o en catalán o en mi mixtura, probablemente la más fácil. Uh, ok, eh, hay oh, naturalmente criptografía cuántica que es utilizada comercialmente y hay muchas uh, firmas que producen uh, sistemas de criptografía cuántica, es muy segura, y uh, entonces, en principio, no necesita ordenadores cuánticos para, para uh, existir. Pero, uh, naturalmente, finalmente, quiere, uh, uh, queremos conectar unas uh, centros de computación o algo con de computación o algo como eso con las, con la comunicación cuántica entonces eh uh, ordenadors cuánticas quant, quant, quantics also ordenadores cuántic eh uh, Como la, la, la estación final, final de eh, comunicación cuántica, yo creo. Entonces, doncs, en, la, en el programa de uh, acciones complementarias de, uh, en España, uh, hay parte el, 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 obje, obje, ob, el objetivo general es uh, hacer una red de comunicación cuántica segura, pero con las uh, estaciones finales que hacen un, algo más. ¿no? Entonces, esa es la conexión. ¿no? Bueno, hay otra, uh, otro aspecto. Uh, la uh, revolución cuántica... Ha estimulado también eh, uh, nuevos métodos de criptografía que se llaman uh, criptografía post-cuántica, que es la criptografía uh, clásica, pero que uh, debe tener la, el nivel de seguridad comparable con mm. la cuántica. ¿no? I per això necessitem utilitzar com nece necesitamos utilizar Ok. Una altra pregunta. Hi ha una cosa que al moment que s'està passant, abans de la, abans del, de la, de la, de la, de la pantalla on parlaves d'aquella peça de música, abans has passat molt ràpid una altra cosa, que m'ha semblat que era com una obra, com una, com una pintura, una obra d'art. Ho has passat molt ràpid. Abans de l'obra de, de música. Uh -huh. Ah, ja ho sé. Okay. Això, què és això? Això és la primera pàgina del meu llibre, que es diu... Llama... The amateur's guide to Avangard, Catalunya, Poland, Portugal, and more. Que puedes que puedes comprar en internet. Viene con un MP3 de un grupo de improvisadores muy buenos de Catalunya, Vasco que es un retrato ¿sí? es una Aquí hi ha de CDs i LPs, conté reviews de no sé, 2.000 o 3.000 discos, és un treball molt gran, oi ¿Okay? que no? <laughs> molt bé, molt bé. Bueno, si no hi ha cap altra actitud, aquí en el Zoom no, no hi ha ningú, i en el, Intel, en el, en el, en el YouTube, doncs tampoc. Bé, doncs res, doncs agrair, a, a agrair, te novament la, la teva intervenció i, i l'esforç que has fet. Eh? Jo trobo que parles molt bé català, eh? O sigui que a partir d'ara no te'n pots escapar, eh? Bé, bueno, intel·ligència artificial no era possible. Molt bé, moltes gràcies.